és el centenari d'en Gianni Rodari, un mestre que va ensenyar a inventar contes i en va escriure molts. Els seus pares eren forners i mentre amassava el pa, seguríssim que va inventar moltes històries. Bé, para! Ai, quina alegria, Gianni! Què vols? Vols que t'expliqui una llegenda? I tant! I mira, saps què? Que l'escriuré a màquina. Et va bé? Sí! Mira, hi havia una vegada un cavaller que es deia Sant Pere. Sant Pere no? Es deia Sant Jordi. Està bé, Sant Jordi. Doncs aquest cavaller es va trobar amb un bou. Un moment, un bou? Em sembla que estàs confonent les històries. No es va trobar amb un bou, es va trobar amb un drac. Està bé, amb un drac. Va, continua. Es va trobar amb un drac i aleshores es va acostar a la porta i va dir: «Soc la Caputxeta Vermella». Perdona, la Caputxeta Vermella no? El Sant Jordi no era la Caputxeta Vermella. Em sembla, Gianni, que estàs confonent històries. Mira, saps què et dic? Que et posis tranquil i jo t'explicaré la llegenda de Sant Jordi. Està bé, em vaig a posar còmode. Espero que us agradi la llegenda de Sant Jordi, que us explicarà la Teia. Apa, adéu-siau! Fa molt i molt de temps, el poble de Palau-solità i Plegamans era devastat per un drac ferotge, terrible, que podia caminar, volar i nedar. I tenia un alè pudent. Oh! Que dolent que sóc! Em menjaré a tothom! El monstre era l'estrany dels ramats i de les persones i per tota aquella contrada regnava el terror més profund. Preocupats per la situació, els habitants de Palau que calmarien el drac si li donaven cada dia una persona per menjar. El problema era trobar la persona que volgués sacrificar-se per ser devorada pel drac. I va ser així com després d'una llarga discussió ves tu, no, jo no vull anar, jo tampoc, jo t'encall, no, tornem a... Quina discussió, mare de Déu, jo no vull anar, jo tampoc, i jo no, Els vilatans van decidir sortejar cada dia qui seria el que aniria a parar l'estómac del drac. Que bo que està la fornera! Que bona! Nyam, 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 nyam!
el policia local, que bo que és, nyam, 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 nyam. Ara ve el carnisser, nyam, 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 que bo, que bo, que bo. Uau, i ara, ui, la de la merceria, ui, que bona que està. Que ve un mestre que te'n sap molt. Aprendré moltes lletres, és com una sopa de lletres, això. Que bo. I ara, qui ve ara? Ara és l'alcalde. Que bo, aquest està boníssim. Quina gana. I aquí ve un regidor. Que bo que està, quina gana. I aquest és... Aquest no sé qui és. Aquest també me'l menjo. Nyam, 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 nyam. Sembla ser que la jugada els hi va anar molt bé, perquè l'abominable bèstia se'n deuria sentir satisfeta, perquè deixar de fer malifetes per aquelles terres. Però heus aquí que un dia li va tocar a la filla del rei. La jove princesa era molt simpàtica, amable i elegant. Soc la més bonica d'aquest indret. I la més llesta. Tenia el cor robat de tots els ciutadans i per aquest motiu centenars s'oferien per substituir-la. Soc el rei de Palau i vull ser just. Encara que pateixi, la meva filla és com qualsevol altra. Si li ha tocat, ha d'anar. La jove doncella va sortir del castell per trobar-se amb la bèstia, mentre tot el poble mirava desconsolada com la princesa es dirigia cap al sacrifici. Però mentre la noia anava cap al cau del monstre, un jove cavaller amb una brillant armadura, muntat sobre un cavall, es va presentar. La donzella se'l mirà i li digué: Fugiu ràpidament d'aquí, noble cavaller! Si us quedeu, apareixerà la bèstia i us devorarà! El jove cavaller se la mirà i li contestà: No patiu, jove doncella. Si sóc aquí, és perquè he vingut expressament. Alliberaré el vostre poble d'aquest drac. Aleshores va aparèixer el drac i van començar una intensa lluita. Fins que el cavaller li va clavar una bona estocada amb la seva llança i el va matar. De la sang del drac va néixer un roser i el cavaller va arrencar una rosa i li va regalar a la princesa. Es van escriure moltes històries explicant el relat. I com a signe d'amor, des d'aleshores, moltes roses s'han regalat. I aquí s'acaba aquesta història. Guardeu-la tots a la memòria,
perquè Sant Jordi, que l'escut empunya, és el patró de Catalunya.